la nit de vespre de Sant Pere, on anem a retre homenatge als pioners de les festes, als qui donaren a aquestes la categoria de que ara gaudeixen. Per això, aquest humil trobador de quimeres, ara i sempre, reivindicarà la memòria del poble, la mateixa memòria que vosaltres, dones i homes de la festa, heu ajudat a forjar amb la vostra empremta. Gràcies. No us aneu d'aquest indret, que el temps ara passa lentament rere el vidre dels vostres anys i dels meus, i ja tot ens pertany un poc més que ahir. La gent del Grau estem començant a retre tribut a totes aquelles personatges que conformaren una època i que molts d'ells, per pròpia desídia nostra, han desaparegut per sempre, sense que mai pogueren conèixer de la nostra admiració i sense poder transmetre'ls el nostre més sincer agraïment. Don José Celusi, Don Ramón Ruiz Nicolau, Don Inocencio Pons, Don Joaquín Gual, Don Joaquín Soler, Don Vicente Bellés, Don Francisco Valverde, Don Francisco Soler, Don Francisco Zaragoza, y finalmente Don José de la Huerta.
membres de la Junta o els seus familiars, volem que aquesta imatge quede un record d'aquesta nit. Els demanem que es col·loquen junt amb les seues dames. Ha arribat el moment de retre homenatge a don José de la Huerta, primer president de les festes. Ell ha estat important peça en el desenvolupament de les nostres festes. Doncs va crear, amb els membres de la seva junta, actes que són pilars en els que recolzen totes les festes posteriors. La torrada, la cabalgada de la mar... Recorde don José, i vostè ho recordarà millor que jo, perquè era un adolescent de 11 anys, el que per tots i totes nosaltres van suposar la celebració de les primeres festes de Sant Pere, que avui conserven part d'aquella estructura, però que han anat canviant a poc. Vostè, don José, un home treballador, vinculat per la seva professió de metge a este poble des de fa molts anys, és un grauero més. I per això l'estimem i voldríem que de vegades el present no es fera oblidar el passat. Voldríem que reconeguérem com fora persones que han sigut importants per la vida d'aquest poble i que han donat per ell part d'allò que ells eren. Almenys la seva empremta resta viva per sempre en el nostre record i en la nostra vida. Però voldríem que es reconeguera més i que la seva presència es mantinguera viva, encara que fora en una placa d'un carrer, per les futures generacions, perquè ja tinguin l'oportunitat de conèixer-lo. En les primeres festes, la nostra comissió ha organitzat una sèrie d'actes entre els que no podria faltar la nostra entranyable cavalcada del mar, torrada de la sardina i la processó de Sant Pere, els actes més representatius de les nostres festes. Aprofito l'oportunitat per demanar-vos que participeu a tots els actes que la comissió ha organitzat, per a que aquest any siguin també unes festes inolvidables. Moltes gràcies i visca Sant Pere! Amic La Huerta, don José, metge del Grau, gran president, però crec encara que millor metge. Sí que tinc que dir que actes que va iniciar ell, com la torrada de la sardina, la processó marítima, són actes que perduren i perduraran, perquè era un home en molta fe. Ell tenia un home amb molta convicció i els actes que ell feia eren actes de cor. Rebem a l'escenari a don José de la Huerta La Vega. En primer lloc, el president de la barraca imposa a don José la insígnia d'or de l'associació. La regina de les festes li lliura una placa conmemorativa de les entitats i col·lectius Grup La Nau, Aula de Debat de Mujeres del Grau, Asociación de Amas de Casa y Consumidores Lledó, la Escola de Dolçaina i Cabal del Grau, l'Agrupament Escau Sant Pere, la Barraca i la Tenència Alcaldia del Grau. A continuació, fa entrega en nom de l'excel·lentíssim Ajuntament de Castelló de l'escut de la ciutat. També des de 1957 i 1958, representant a totes les festeres d'aquests anys, li fan entrega d'una placa en record d'aquesta nit. En primer lugar, con la emoción que me invade nuestro
estos momentos. Me gustaría decir la gran sorpresa que ha producido en mí la organización inmerecida de este homenaje. Os doy las gracias de todo corazón. Desde que llegué al grado en el año 31, recién acabados los estudios, sin saber por qué, me enamoré de esta bonita tierra. Posteriormente, con el paso de los años, fue el cariño y el gran corazón de la gente del Grao lo que acabó cautivándome. Voy a resumir en breves palabras, porque esto ya se prolonga un poco demasiado. En breves palabras, cómo surgió todo. Una tarde de febrero, al finalizar la consulta, recibí la visita de un buen amigo, Vicente Riesco. Dios lo tenga en la gloria, que traía la misión encomendada por el señor alcalde de la ciudad, don José Ferrer Fons, de proponerme que me hiciera cargo de organizar la gallata número 12 del Grao. Él dice que conocía mi afición a estas cosas. Como se trataba de un plazo tan corto, no me atreví a aceptarlo. Eso sí, me comprometí a poner todo mi entusiasmo en organizar las fiestas de San Pedro siguientes. Aceptar este reto requería, en primer lugar, lograr la ampliación y desarrollo de los actos que ya con anterioridad se celebraban. En segundo lugar, la creación de otros actos originales, como la cabalgata del mar, la procesión marítima en honor a San Pedro. Aquí hago un paréntesis. En este punto solicitamos de la colaboración de la Cofradía de Pescadores, que aceptó con todo el entusiasmo. Esta procesión se desarrolló con la iluminación de las barcas de bolo y botes con su ramal. Todo ello con el colofón del castillo de fuegos artificiales y la monumental guirnalda de luces de bengala que rodeaba totalmente el puerto y que tan fue que merecieron el calificativo del general jefe de la plaza de Castellón de sobresaliente en estrategia. Gracias a todos y visca la barraca, visca el Grao y visca San Pedro. Deseo felicitar también a la barraca por haber sabido reconocer en la persona de don José La Huerta y su mujer doña Pura los valores de la gente del Grao. Digo gente del Grao porque don José es una persona del Grao. Es un buen médico, un prestigioso médico, un gran profesional de la medicina que trabajó en unos años muy difíciles por la salud del Grao y de cada uno de sus vecinos. Pero si fue buen médico, fue todavía mejor hombre, un hombre responsable, emprendedor, sincero, firme, cabal, honesto, íntegro y sobre todo un hombre de su tiempo que trabajó por y para el Grao en todos los ámbitos, desde la medicina a la cultura, la sanidad, las fiestas y la política. El reconocimiento de la ciudad
espero que se transforme, reconociendo la propuesta del que fue concejal del Grau, don Vicente Bellmunt, y aprobada por la Comisión del Grau, propuesta también hace unos momentos por Teresa Ruiz, que el Grau, a través de la Comisión de Cultura del Ayuntamiento, el Ayuntamiento apruebe en su día, o deseo fervientemente, que una calle del Grau importante tenga en su rótulo el nombre de don José La Huerta.